Benvinguts a Kawaii Diana. LOL. Avui tenim l'última capsa mini de Halloween. La telaraña. Què fas? Ai, nena, no sigues tan impacient. Vale. Sembla que t'hagis pres un Red Bull. Yeah. No! Quantes coses. Comencem per aquí. Espera! Chocolate, chocolate, choco. Avui està... Halloween Shimmy Choco Corn. Bueno, panís típico snack de chocolate. Sí, como este de pan. Bueno, está bien. Sí. Halloween Ponsuke. Acabas tot el bosset. Com a l'altre, no? Què? Com a l'altre. Ala. És una forma rara. Ah, està bé. Ah! Com que xica. I on hi va? Ok. Halloween, Umaibo, Doraemon. Potash. Doraemon. Espera't, que s'ha d'ensenyar a càmera. Dona'm el Doraemon. Espera't! Dona'm Doraemon. A veure, tenim un pseudo Doraemon vampirillo, l'altre que el porta de carabassa al cap, i aquest és una bruixa. 3. Nena. Vull la bruixa. Pollo, vampirillo. Uix. Palito. Com sempre, un palito. Com sempre, amb gust de sopa de sorrer. Gust de sopa de sorrer. Sí. Va, muy bun, va. Pumpkin Lollipop. Après lollipop. Lollipop. ¿Qué es eso? No, tú no. Tenemos más que estos. Hostia, ya veo tú. No me cargas,
Això després. Doncs després. Y queden estos dos. Hichiu Assorted Halloween. Son dos chicles. Son dos chicles, mira, un es de fresa y l'altre és d'uva. De raïm. M'he de fer ja. Pues son chicles, Sí, chicles. ja ho sé. I ja està. L'última capsa mini. Fea. A ver si digo que usted. Jo què sé. Green apple, grape and orange. Deu ser orange. No, grape, uva. És de raïm. Què, té bon gust o no? Sí? I estos xicles ja els provarem Tomà. Tomà. Demà. quan mos dona la gana. Bé, me quedo amb aquest. Pinta que gràcies, sí. La segona capsa que t'ha agradat? Uau. Ai? Si us ha agradat? Subscriu-se Què? a Kawaii Diana. Per a més. Ai, la Virgen. Ciao. Fu-